Fa 15 anys que Pallassos Sense Fronteres recorren el món fent riure els nens dels campaments de refugiats. Fins ara ja han dut a terme més de 300 missions, l'última aquesta mateixa tarda a Barcelona amb motiu de les festes de la Mercè. Un camp de refugiats en plena plaça Catalunya. Aquesta és la convenció que aquesta tarda proposaven els Pallassos Sense Fronteres als nens i nenes de Barcelona, perquè es fessin càrrec de la situació per la qual travessen milers d'infants de tot el món. Com fan sovint a l'Àfrica quan arriben als campaments, pallassos i pallasses de 6 grups diferents han marcat el seu territori d'actuació, han saludat la canalla i han començat a repartir somriures. Per Torquell Poltrona, l'ànima d'aquesta ONG tan especial, la millor notícia, el millor desig, seria que no fos necessària. L'any passat vam aconseguir fer 24 missions i ens vam plantejar un objectiu que era poder entrar en la guerra del Congo, a la frontera amb Ruanda, en el Kivu Nord i el Kivu Sud, però ja tenim un objectiu per l'any que ve, que és arribar al camp de Davao, que està a Kènia, on hi ha 289.000 persones tancades en un camp on no hi ha aigua corrent, ni llum, ni res d'això. La sessió d'avui, en el marc de la 14a mostra d'associacions, ha acabat amb connexions en directe amb un dels campaments de Costa d'Ivori, on avui mateix treballen els pallassos.